Però ja saben els que desconeixen, al mateix temps que em godeixo de l'oportunitat, em costa dirigir-me públicament a tots vosaltres, des d'aquí dalt. Suposo que per allò del miedo escénico. Per tant, volia demanar-vos disculpes per avançada si cometo alguna errada o ens ho toco un gran. Abans de començar el Pregó de la Fira, que aquest any m'està fent encomanat, voldria dir-vos que quan Joaquim Martí em va trucar per dir-me si tenia un moment per parlar de la Fira, jo vaig suposar que era per acabar de concretar temes relacionats amb el nostre estat del motor. Un cop asseguts a la taula del despatx de l'oficina de la Fira, on també ens acompanyava la Carme Pi, i sense donar gaire voltes ni fer referència a res de l'esmentat espant, em va deixar anar: Ramon, aquest any hem pensat en tu per fer el Pregó de la Fira. Us asseguro que el primer que vaig pensar va ser vora de mi, amb la facilitat que tinc jo per preparar discursos i posar-me a fer pregons en públic. A partir d'aquesta primera endemada, en Joaquim, que em coneix prou, va posar ràpidament a funcionar les seves apps de bon polític. I ben recolzat per la Carme, van saber treure'n la por del cos, almenys en aquell moment. De manera que no vaig saber què dir-vos que no. De fet, després, quan vaig arribar a casa i li vaig explicar a la meva dona, va ser ella qui va acabar de fer la feina i començar a Joaquim i la Carme. Dit això, i malgrat aquella primera impressió, vull deixar clar que és una gran satisfacció per mi que les persones responsables de l'organització de la Fira hagin decidit honorar-me amb aquesta oportunitat de passar la història de la vila al costat de tant prestigiós i reconeix com han estat els meus predecessors. Bé, anem per feina. I esperem que no tornem a passar el mateix que l'any passat i que no ens quedem a les fosques. Ja seria el sumo després de 42 anys de treball a la FECSA. Aquests dies, donant-li voltes a com havies d'estructurar aquest pregó, em vaig adonar d'una sèrie de fets i coincidències molt curioses pel que fa a circumstàncies personals envers la vida de la Candelera. De fet, la meva vida sembla emmarcada entre la Candelera i Sant Cristòfol. Per començar, vaig néixer l'any que celebrava el centenari de la vida, en una casa on el pare somallava la vida fent transport en camió. Al cap dels anys vaig entrar a treballar a FECSA, que curiosament tenia com patrona la Candelera. També de molt jove em vaig inclinar pels esports del motor. I finalment em teniu aquí com a president del grup Motor Molins, entitat que curiosament va iniciar les seves activitats com a Candelera. Com podeu veure, sempre m'he mogut entre la llum i la benzina. Dit això, em referiré als meus records de la Fira. Des que tinc memòria, sempre ha estat per mi una barreja de sentiments que van des de l'orgull de pertànyer a una vila com aquesta, que ha estat capaç de fer-ne 161 sense interrupció, passant per la responsabilitat i la joia de formar part d'una entitat com és el grup Motor Molins, que any rere any, des de fa 27, hi participa, i fins al convenciment de que aquesta, la nostra Fira de la Candelera, la complirà tants més com fins ara amb el cap ben alt. Una de les primeres imatges que em venen a la memòria pel que fa a la Fira de la Candelera, i suposo que per la majoria dels que són fills de Molins de Rei, o dels que sent de fora de la vida ja us hi hagin portat des de molt petits, són aquells escors de garrins que es muntaven a la plaça de l'Ajuntament. Els venedors de mantes de la pujada de l'església, que sempre em deixaven bocabadat de veure com eren capaços de vocalitzar de forma tan ràpida aquella espècie de subhasta. Ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, tan sols 1.000 pessetes i us en dueu 5 mantes de la millor qualitat. Els concursos de sardanes de camp de futbol de la Joventut Catòlica, on participaven colles d'arreu de Catalunya, entre elles, tal com ha dit l'alcalde, una era del poble de Corbins, uns cosins que venien del poble de Corbins, un petit poble de l'horta de la província de Lleida, d'on és originària la família del meu pare. Per mi, tot això volia dir que en aquell moment la nostra fira tenia molta importància. Donat que venir des de Corbins, tant per carretera, passant pel port de la Pagadilla i el Club, encara sense túnel, com en tren, amb transport inclòs i camujons, costava al voltant de 5 hores. A més, aquells dies també venien a casa un munt de parents de la meva mare que vivien a Cervelló i Olesa de Bonesvalls, que llavors també era molt lluny. Una curiositat que m'ha quedat acabada a la memòria fa referència al meu besavi, en Romà Casanovas, un carreter d'aquells d'abans, dels que sempre duien boina, faixa i espardenya de vetes. Era un home que pel fet que deien havia estat molt forçut, i sembla que de jove, per la fira, ell i uns quants més com ell feien jovesques per veure qui podia aixecar del terra ni que fos dos dits la truja més grossa. També recordo un estand de motos de la marca Montesa, que muntava a Miquel Castellet, a la plaça del Mercat, que llavors en deien Carlos Oteu, en un local on anys més tard recordareu que s'hi van posar els futbolins. Com que en Castellet i la seva família vivien al costat de casa amb els meus avis paterns, a Cal Romà, jo sempre era a casa seva o les seves filles, la Montserrat i la Maria Àngels, que està aquí present, a casa nostra. Degut a aquesta relació, per la fira anàvem tots a aquell estand, on el seu pare ens donava un munt de prospectes de propaganda, em sembla recordar que en un nou model que s'anomenava Impala, per anar repartint a tothom. Recordo la Nadal de l'any 60,
1963, amb Descavell, que va representar tant pels expositors com per la poca gent que es va atrevir a dintre la fira. En tenen a la memòria les patinades de la gent de tota la gelada. I un detall que tampoc se m'oblida és com estan davant de casa dels avis, al carrer de Baix, va passar en Josep Bogunyà, que tenia una ministeria a la carretera a la vora del Forn del Quant. En Bogunyà, que en més temps era dels pocs que s'havien esquiat, duia els seus esquís a l'espatlla. I quan el meu avi Joan li va preguntar a la gala, ell li va respondre que no tenia gaires oportunitats d'esquiar molt de rei i que ho volia aprofitar. Ens va dir que si podia arribar-hi, aniria fins a Sant Bartomeu per fer la carretera de baixada. Després, amb el transcurs dels anys, els esmorzars de Traginers, el Piferrada, la Lupa, les passejades per tot el recinte Vidala, pedant aquí i allà, fent la patama i altra, xafardejant les novetats tècniques dels primers anys de modernització del món de la pagesia, que malauradament el Baix Llobregat va anar a menys. Degut a l'imparable progrés, va acabar substituint els camps de gomeres, parelles i carxoferes per una autopista que hauria de donar sortida a la ingent quantitat de cotxes que any rere any anaven en veïnes carreteres. Tanmateix, aquests camps han acabat també engolits per les naus industrials del polígon del Port. Per altra banda, i tal com us deia al principi d'aquest Parlament, aquest any es comprarà un 17 que el grup Motor Molins participa activament a la Fira de la Ribera. Tot i que l'entitat s'havia constituït uns anys abans, organitzant esdeveniments diversos, no va ser fins l'any 1986 que s'inicia una nova etapa que ha arribat fins avui, i que tal com he esmentat anteriorment, ho ha fet precisament a la Fira, en un local que era la propietat dels pares de Josep Maria Sabatí, de Cal Sagrada, al carrer Mossèn Cinto Verdaguer, més o menys davant del Col·legi de les Bonyes, on van muntar el nostre primer estat, exposant 24 motos de competició de pilots locals. Al maig d'aquell mateix any es va organitzar un viatge en el local, on els socis, que ja s'havien apuntat al motoclub, van poder anar al circuit del Jarama a Madrid a veure les curses del campionat del món de motociclisme d'aquell any. S'organitzà també la pujada de costa Santa Creta, que van continuar fent fins que les característiques mediambientals del territori van fer impossible la seva continuïtat. Finalment, a la festa major d'aquest primer any, a Vic i Pala, i amb més voluntat que experiència, el grup Motor Molins va organitzar el motocross a l'antic terral de Juventeny, aquells terrenys anomenats les Guardioles que hi ha entre el barri de les Conservadores del barri de Camí del Nen. Aquell motocross segurament el recordarà el Pol de Sala perquè, de grup, a la manca de mitjans, no van poder regar tot el que hagués estat desitjable i la polseguera que va aixecar les motos va ser important. Després, amb l'experiència adquirida i la lliçó apresa, vam aconseguir que els antics propietaris dels terrenys del Terral a la carretera de Santa Creu ens els cedissin i durant una colla d'anys vam poder gaudir d'un dels considerats en aquells moments millors circuits de motocross de Catalunya, on hi vam organitzar diverses curses dels campionats de Catalunya i Espanya, i sense pols. Per la fira del segon any, el 1987, l'estand del grup Motor Molins va canviar d'ubicació i es vam apropiar una mica més al Rovell de l'Ou, posant-lo en uns baixos del carrer Major, prop de Cal Alcaraz. Continuant amb el que és estrictament la història de la nostra participació a la Fira, després d'aquests dos primers anys, vam aconseguir que l'Ajuntament es facilités diversos espais com poder donar a conèixer una mica més el grup de Molins i les seves activitats, com han estat l'antic soterrani de la plaça del Mercat, on van estar 3 o 4 anys, i on vam arribar a exposar estris motoritzats tan diversos com la Dimeta, que es va construir ell mateix amb el malaurat Joan Molon. Per cert, que li van haver de desmuntar les ales perquè no passava per la porta, o un jove del campionat del món de resistència, que casualment, un cop acabada la fira de l'any 92, es van anar a portar a l'Expo de Sevilla per exposar-lo al pavelló de los descubrimientos. Aquest pavelló es va cremar accidentalment el dia 18 de febrer, amb el jove a dintre, 2 mesos abans de la inauguració de l'Expo. Nosaltres, amb 160 anys, penso que no se'ns ha cremat mai res i a Sevilla normalitzen una i a veus. Al cap d'uns anys, amb la col·laboració estimada de l'Ajuntament, vam incorporar al recinte final un espai del centre vila, llavors les ha aprofitat també la pàtria de les escoles de Forns Pensa, on vàrem estar fins que es va urbanitzar el pati de Can Roca, al costat de l'estat de Margarit, on es vam traslladar, donant d'aquesta manera el relleu a la Fira Jove dintre dels espais de les escoles, consolidant aquest emplaçament com a recinte final fins ara fa 2 anys en què es deixat temporalment d'utilitzar el traslladar la Fira Jove al recinte del Molí. De fet, aquest any s'ha tornat a incorporar a la recinte final amb la catorzena trobada de plaques de càmera. Sempre recordaré dels anys que vam estar al pati de Can Roca una cosa que em cridava l'atenció. La gran quantitat de gent que de tant en tant omplia la cruïlla de la plaça de la Creu de forma que quedava totalment atapeïda. Això passava sempre que arribava un tren a l'estació. És un dels punts on queda palesa la gran quantitat de visitants que vénen a la fira. Tornant al nostre estant, sempre hem provat d'exposar elements relacionats amb el motor del motor.
tan diversos com un Fórmula 1 o una exposició de tractors d'època, la mateixa que amb els anys s'ha convertit en la millor col·lecció de tractors de la història a tot l'Estat i que actualment es troba ubicada al Museu del Tractor de Castellbisbal. Aquesta col·lecció, propietat del meu amic Joan Bosch i Canals, és propietat del meu amic Joan Bosch i Canals. Us ho aconsello que li feu una visita, creieu que val la pena. Finalment, des de fa uns quants anys, i com ja sabeu, estem ubicats al carrer del Molí, cantonada amb el passeig del Terraplè. Aquest emplaçament, al principi, tenia certa relació amb l'espai que dintre del solar que ara ocupa el bloc de divendres, on hi ha la botiga de verdures de Can Galler, o podia ser muntat un 18 de vehicles 4x4, conformant així una zona de característiques similars. Aquesta nova ubicació també es va consensuar amb l'Ajuntament, en un moment en què, degut a la necessitat de créixer de la fira, calia donar continuïtat a l'espai del Terraplè, cap a la plaça de la Llibertat, incorporant a la fira aquest nou espai que s'acaba d'organitzar. Aquest lloc, encara que degut a la superfície més reduïda, no es permet fer aquelles exhibicions de trial, supermoto o cap que havien pogut fer al pati dels col·legis o al Cap Roca, és més agraït pel fet de tenir la teca i el mam més a la vora. Des d'aquí us convido a venir a visitar-nos i gaudir el que us dic. Ja que parlem d'aquest agraït espai, m'agradaria fer menció de les novetats d'enguany. S'ha creat la figura de la denominació d'origen convidada. L'escollida d'aquest primer any està la denominació d'origen per a ells. I d'una selecció dels seus vins es farà un maridatge amb la coradella guanyadora del seu respectiu concurs. Un altre acte destacable és la inauguració del Camí de Sant Jaume, amb el seu recorregut pel patrimoni històric de la vila, i que coincideix amb el que és la pràctica totalitat de la sinceritat final. De fet, seguint aquest recorregut pot ser una bona forma de passejar per la fira i poder gaudir de la visita als estants dels diferents sectors comercials, culturals i lúdics de la vila. Entretant, el Club Motor Molins ha tingut molts anys d'èxits esportius nacionals i internacionals que ha dut el nom de Molins de Rei del món. Èxits que bona part hem pogut donar a conèixer gràcies a la nostra presència a la fira, exposant en el nostre estant els vehicles dels balladors dels esdeveniments tan diversos com el Campionat de Catalunya de Motocross, amb el Govern Català, el Campionat d'Espanya de Supermotor amb Andreu Gómez, el Campionat de Catalunya de Velocitat amb circuits amb el Roger Sala, fill de la gran Clarín Vallès, que és la Nilotaire de Vic. Primers classificats de les 24 hores de Montmeló els anys 2003, 2005, 2006, 2008 i 2009. Segons classificats al Mundial de Paquete que van ser convidats l'any 2008. 13 podis entre segons i tercers llocs també a les 24 hores des de l'any 1997. I un extens, etcètera, que no anomenaré quan no hi ha cap massa aquest apartat, entre els quals destaquen les boníssimes classificacions de Xavier Foch i Jordi Joventem en les diferents i respectives categories que han aconseguit diverses vegades posar el podi del Rally Dakar. Concretament, en l'edició d'aquest any, en Xavi ha tornat a guanyar la categoria T2 de vehicles de sèrie. En les actuals circumstàncies econòmiques, segur que poc o molt posa el seu gra de sorra per ajudar a superar aquesta situació, sobretot si tenim en compte el perfil de la majoria d'expositors que any rere any venen a mostrar i vendre amb diferents graus d'èxit els seus productes. Aquests expositors, per regla general, són l'exemple de com s'haurien de fer les coses, amb constància, amb voluntat i amb molta feina per intentar que dia a dia el negoci vagi creixent i que amb els anys es consolidi i pugui generar el major nombre de llocs de treball possible. Així ho hem fet sempre a casa nostra. Així hem estat un referent en el comerç de la comarca i això ha fet que sigui una vila viva i un dinamisme. És el que tenim a les nostres arrels, la cultura de l'esforç, que ha estat sempre la identitat del poble de Catalunya i així hauria de continuar sent. Les aventures d'enginyeria financera que tant de moda han estat els últims anys ja hem vist quin resultat han donat. Per això és tan important que donem suport a tots aquells emprenedors que cada any venen a la fira, perquè en definitiva són els que han degut a la seva forma de veure el comerç, anant allà on hi ha possibilitats i a la fira de la cantada n'hi ha, donen continuïtat als negocis. Esperem que això sigui, ens ajudi a remuntar ben aviat. Avui es veu la internacionalització, és a dir, a vendre fora, un mitjà per a la continuïtat de les empreses, on pensa que pensa en exportar a països més o menys llunyans. I ve d'aquí que el que fan els expositors que venen a la fira de la Candelera és quelcom semblant a aquest procés per una nacional més petita. Van a vendre a fora de la localitat on tenen establert el negoci. Van a cercar clients potencials on n'hi ha, i a la fira n'hi ha. Amb aquesta actitud proactiva estan donant continuïtat al seu procés productiu. És l'essència de l'esperit comercial que tenim a Catalunya. No esperem que es treguin les castanyes del foc. Nosaltres som els que individualment, amb el nostre esforç, el dia a dia, fem país i així la vida també fa país. Bé, senyor del comitè executiu, ara va per a vosaltres. No tingueu por, només pretén fer un parell de propostes que crec que poden incidir en la millora de les properes edicions. La
primer fa referència al control d'accessos al recinte firal les divendres a la tarda. Des de fa anys, els que no ens guanyem la vida amb el que exposem, o sigui, majoritàriament les entitats, tenim autèntiques dificultats per poder muntar els nostres estants. Ja sabem que, segons diuen les normes, el divendres a la tarda ha d'estar tot muntat. Però, com dic, tots aquells que tenim, o teníem, un horari que complir a casa dels que ens paguen el sol, no el podem venir el divendres al matí i ho hem de fer a partir de l'hora que s'acaba la nostra jornada laboral. El fet és poder arribar als espais que tenim definits per l'organització amb el material d'exposició. I cada any veig com moltes d'aquestes entitats han d'anar portant el material amb carrers o com bonament poden. I el problema és de fer tragèdia quan el que s'ha de poder exposar no cap a un carretó. Quan es tracta d'un camió de carro o un cotxe que té circuits que arriba damunt d'una grua perquè no té ni matrícula per circular a la via pública. Llavors comença la lletania en alt de la fila. Trucava el Fred Bofill, que de passada vull dir que té prou paciència i des d'aquí donar-li les gràcies pel seu ajut. L'Alfred em comentava per serveis de seguretat que fan el control d'accessos. Aquest dona instruccions a la persona que ha de deixar passar el que no cap al carretó. I a partir d'aquí semblaria que hauria d'estar tot arreglat. Però quan penses que el teu lloc avui ja haurien d'haver arribat, reps una altra trucada que diu que la persona que està al cap del carrer i que era aquella que havia de deixar d'entrar el que no cap al carretó, l'ha canviat de carrer, per dir alguna cosa. Tornem a començar. Encara que cada vegada més la fira ha guanyat visitants el divendres a la tarda, de moment no es pot considerar com dissabte o diumenge. Per tant, demanaria que donat que les entitats estem agrupades en llocs molt concrets, fira jove i entitats a la plaça del Molí, i en el nostre cas no només fem del carrer del Molí, que per arribar-hi no cal passar pel mig de cap zona del recinte firal, podem fer en els dos casos des del propi carrer del Molí o des del carrer Pere Calders, es tingui a bé adaptar la normativa a la realitat horària de les persones que conformen les entitats afectades, facilitant així aquest accés al divendres a la tarda. La segona qüestió és més de caire econòmic, i potser l'hauria de plantejar la Casa Gran. Ara que les coses van com van i manquen recursos econòmics per tot arreu, potser podríem recuperar alguna vela aprofitant la ubicació dintre de l'espai federal de la magnífica instal·lació fotovoltaica de la plaça del Molí. Podríem posar un rètol de bolet, ara que està tan de moda, i mirar si ens la compren, i així treure'ns el que treuen el que puguem. Perquè si no és d'aquesta forma, em sembla que poc rendiment ens donarà aquesta peça de museu tecnològica, entre altres coses, perquè si no l'enviarem a la xarxa elèctrica, difícilment ningú es pagarà cap filmar. Fet aquest incís caricaturesc, algú havia de dir, podria desmentir unes quantes dades que m'han facilitat els responsables de l'oficina de la fira. I que tot i coneixent absurdament aquest esdeveniment, n'hi ha hagut diverses que m'han sorprès per la seva magnitud i que voldries mantenir. Enguany ja fa 31 anys que celebra la Fira de Vins i Caves, aquest any amb un increment significatiu de participants envers l'any passat i les novetats esmentades. Aquest any passat va haver-hi 64 expositors de quanters. A la Fira d'Entitats tenim 3.520 metres quadrats amb 63 expositors. Un total de 45.620 metres quadrats de recinte firal, amb 916 participants i expositors, dels quals 675 eren vinguts de fora i 241 moliners. No voldria acabar sense fer esment d'una curiositat que m'he trobat aquests dies, cercant informació per tal de poder donar forma a aquest pregó. He anat a buscar a internet alguna dada relacionada amb la fira, i és curiós comprovar com aquesta, la nostra fira de la Candelera, té ressò internacional, inclús a planes oberts als Estats Units, Itàlia, França i d'altres. Tot s'ha de dir, alguna d'elles ens situa a les costes de Tarragona, però bé, tot no es pot tenir. Per acabar, només em resta donar-vos les gràcies per la vostra atenció i encara que estic convençut que tots els que sou avui aquí a la sala no cal animar-vos gaire, demanar-vos que el proper cap de setmana no us quedeu a casa i que tinguem tots bona fira.